Hola, soc Ana Bèrnia, professora de la Universitat Jaume I de Castelló, del Departament d'Educació i de l'àrea de didàctica de l'expressió musical. Els passats 22, 23 i 24 de març vaig estar a la Universitat de Roehampton, en Regne Unit, per una estada docent. I realment només puc dir coses positives d'aquesta estada. Dintre de la titulació de grau de mestre en primària, que és el meu àmbit, vaig poder gaudir, a més de formar part en reunions i en encontres amb estudiants de màster i doctorat, amb programes on la música es converteix en una solució i millora de qualitat. L'organització, tant per part de la Universitat d'Origen, la Jaume I, com la de rebuda, la de Roehampton, ha estat ben gestionada des de l'inici fins al final. Tot i que el meu nivell d'anglès s'envolta en el B1, més o menys, l'oportunitat d'estar aprenent i ensenyant, compartint i reflexionant durant tota l'estada en anglès, sens dubte ha fet que milloren les meves competències en aquest idioma. Com deia, l'estada ha estat perfecta. Pot ser un poc curta, ja que després de conèixer l'entorn considere que haguera pogut aprofitar amb més dies. No obstant, cal dir que tot no és positiu, doncs el mal oratge i el fred són factors que condicionen la mobilitat en el propi entorn, afegint les despeses que suposa un canvi de moneda excessivament alta com és la lliura. Aleshores, al transport cal afegir que si vols dur una dieta més o menys sana, t'hauràs d'escurar ben bé la butxaca, per tal de poder accedir a la fruita i verdura, llet o qualsevol altre producte que sembla la mateixa qualitat que gaudim a Espanya. No obstant, tot i això, és una experiència que recomane a l'estudiantat i el professorat. Experiència enriquidora, professional i personalment. Moltes gràcies.